Estem escoltant de fons la música de Kids from Mars, perquè ara mateix el que farem és fer una entrevista aquí simultània amb ells, a veure això, com es fa això per ara ficar els Kids from Mars aquí. M'hauríeu de fer una sol·licitud, Òscar o Roger, aquí, enviar una sol·licitud. Ver la sol·licitud! Transmetre-nos endavant. A veure. Esperando. La connexió, el món de la connexió a internet, és fantàstica. Mira'l! Hola! Hola, què tal, Òscar? Com estàs? Què tal, com anem, Pere? T'escolto així, sí? Ara. Què tal, com anem? Què estàs fent amb la teva vida? No ho sé. Però, bueno, qui ho sap, no? En aquests temps tan raros, no sé. Sí. Estem tots una mica fotuts, per tot. Tots estem una mica fotuts, una mica ja farts de tot, avorrits... No sé, et volia preguntar què és el que més trobes a faltar de fora de casa teva, no? Hi ha alguna cosa en especial? Doncs, clar, amb els meus col·legues, no sé, quedar a la platja, però no per baralles, sinó per prendre el sol, uns pitis, sí. Parlar de la vida, no sé. O això ho trobo bastant a faltar. Sí, a la platja, que té el sol, sí, perquè ets una persona que sempre estàs molt moreno, no? Doncs clar, per això mateix, no? Jo moreno i semblo un puto vampiro, estic superblanc. Estàs bellugant una mica a la cambra com molt o estàs, no saps com trobar el punt per quedar atractiu o què està passant ara mateix? No, si atractiu no quedarà de cap forma, només estic intentant que s'aguanti aquesta puta merda de mòbil. Perquè clar, tenint-ho això ja previst abans, no. Eh? Vale. Ara se t'aguanta, ara se t'aguanta. Sí, no, i tu com estàs, Marc, tio? Ja pot ser que se t'aguanti, encara. T'ha aguantat. Tu com estàs, tio? Jo bé, mira, aquí passant l'estona, gaudint ara amb la teva presència. Bonic aquest aro que tens aquí al nas. Per mocar-se, això és còmode o no? És una puta merda. I de fet, me'n recordo quan m'ho vaig fer bàsicament perquè em semblava guai. I em van dir, no fa mal, què va? Doncs jo vaig anar i en plan, uau, no m'ha donat nada. Sí. Doncs vaig plorar, quasi em desmallo, va ser una putada. Vas plorar? I vaig estar dues setmanes que em fotia molt, molt avant. Ara està bé, crec. Jo he pensat de fer-me un piercing, però me'l vull posar aquí a l'orella. El nas fa més mal que l'orella o què? Sí, tio, pensa que aquí hi ha cartílago. O sigui, aquí una puta merda, sí. I en Roger crec que té el d'aquí, ara. Li queda molt bé. Ojalà a mi m'hi quedarà tan bé. Sí. Li queda tan bé com a tu el bigot i aquell que portaves, o no? Ja no el tinc. Ja no et pots riure de mi. Ja no hi és. Ets un cabró, perquè tenia, de fet, totes les preguntes que tenia preparades eren sobre el teu bigot. Saludem a la hater. T'he fotut l'entrevista. Saludem a la hater. T'he trencat l'entrevista. Si vols insultar-te. Hola, hater. Ja no tens res més per insultar-me. Bueno, sí, tens moltes coses, però el bigot ja no està. No, és veritat. Però per què te l'has tret? La gent no vol saber-ho. Doncs mira, m'ho he tret bàsicament perquè m'han dit com 4 o 5 persones literalment que semblo Hitler. Sí. Què et va portar? Què et va portar a posar-te aquell bigoti? Doncs mira, hi ha un tio a internet que es diu Wurzlook, que li queda molt bé i vas dir, hòstia, pues si a este payaso le queda bien, a mi també. I no em queda bé. I no, però jo l'he intentat. Però hi ha alguna persona que t'hagi dit, mira, m'agrada com et queda. Algú? Hi ha algú en el món? Sí. La meva veïna m'ha dit, hòstia, te queda molt original. Però t'ha vist en persona la veïna o també ho ha vist... Sí. En persona guanya, eh? En sèrio. Ja passa això a vegades, que veus persones i dius, hòstia, en persona són millors, no? Jo no. Buah, saps lo de los aplausos? Sí. Al meu barri es fa una espècie de festival de música on hi ha un DJ super boomer. És un plan, un DJ ultra boomer, que pone en plan canciones muy boomers. I s'escolta, tio, és meravellós. I fica el Resistiré, 1000 canciones d'hace 50 anys, és precioso eso. I tu t'afegeixes a cantar també o no? No. Per fer això saltar.
Prefereixes ara dius que voleu cantar en castellà, també, no? Ui, com t'has enredat, això? Jo m'entero de tot, jo m'entero de tot. Explica'm una mica més, això, de que voleu cantar en castellà. Bueno, volem variar una mica. I tenim ja unes quantes cançons composades, com unes 5. Aquesta quarantena també hem aprofitat i hem composat algunes. I no estem descontents amb el resultat, és molt diferent. És molt, molt, molt diferent del que fèiem ara. Hi ha cançons que poden sonar molt a trap, hi ha cançons que poden sonar molt a Frank Ocean. Podem anar de Frank Ocean a Lil Peep a Travis Scott o a Bad Bunny, saps? No sé. En sèrio? Però què és tan eclèctic? Què passa, que voleu que us fixin al Cruïlla a Barcelona o què? Ojalà. Estaria guapo, la veritat. El Cruïlla són com molt flexibles. El Cruïlla... Que el Cruïlla són ultra flexibles, o sigui... No tenen com un tipus de música específic, és com que fiquen ahí de tot. Sí, sí, de tot, de tot. Allà ho encabeixen tot. Allà tothom pot anar allà al Cruïlla. Vull dir que, a veure, potser l'any vinent o aquest any no, perquè jo crec que aquest any no es farà el festival. No sé com estàs veient tota aquesta situació que estem vivint amb el coronavirus, com ho estàs vivint tu des de casa teva? Jo haig de ser sincer, i no vull explicar la meva vida ni donar pena, però porto uns dies... No, ja vull dir que... Espera. Porto uns dies amb ansietat. Què dius? No estic molt... Tothom. No estic molt a gust, la veritat. És una puta merda, sincerament. Ho és, sí. Però bueno... Encara no he arribat al punt de me voy a volver loco, ayuda't, voy a llorar, però sí que hi ha dies que ho passo malament, que tinc com tensió al pit i no puc avançar, saps? Però bueno, suposo que tot també passa igual. Hola, Roger. Hòstia, Roger, què passa? Amb el Roger parlarem d'aquí una estona també, perquè tinc preguntes molt importants per fer-li també a l'amic. Però deixa'm dir-te que això de l'ansietat i aquest sentiment que tens, jo crec que el té molta més gent, també, vull dir que... És normal, estàs a casa, és una situació que tothom no ens havíem trobat mai, no? I el fet d'estar tant temps aïllats sense poder veure els nostres amics, les parelles o el que sigui, doncs... És que a la fi el que estem visquent és un... O sigui, és un moment icònic per la història a partir d'ara. És com que això ho estudiaran els nostres... les properes generacions. En plan, hubo una generació que no se pudo mover de casa durant 2 mesos. Jo flipo. Com? Saps? No sé. Sí. I escolta, el teu dia a dia, aquí a casa, quin és? Què fas de bo? Et despertes? Fas alguna cosa interessant o no? Em desperto normalment a les 9. No soc molt de dormir fins a mitjanit. Sí. En sèrio? La veritat és que sí. No m'agrada això de dormir fins a tard. Sento que desaprofito el dia. Molt bé. I què fas? I el que faig és... Doncs em quedo al sofà veient com ho conocí vostra mare. En sèrio? Me l'he vist com 40.000 vegades. Però que no l'havies vista mai o l'estàs tornant a mirar o què? Me l'estic tornant a veure... És la tercera vegada que me la miro. M'encanta. És com... Molt bé. Amor. Amor. I què més? Després dino i em fico a fer feina. Tinc aquí un petit estic moment. A veure... Se ve? Sí. Tinc aquí l'estudi de gravació. Es veu? I aquí faig coses, no sé. Sí. Això ho vaig fer ahir. Yeah. Molt bé. Yes. Sí, molt macos. No. Aquí també molt macos. Deia que aquells endolls que es veien allà també molt macos. Ja. I bones vistes tens per la finestra, veig que també tens bones vistes, no? Veus bastant... Estàs prou alegre, no? Sí, no està mal. Sí, està bé, eh? A vegades la veia es posa a fer topes i jo ho veig, és divertit, és bonito. Bueno, molt bé. I escolta, amb què et quedaries de tots aquests dies que estàs de confinat, aquest mes i més d'un mes que portem confinats, què és el millor que t'ha passat i el pitjor? A part de l'ansietat, aquesta angoixa que tens. El pitjor, que durant gran part d'aquesta quarantena he estat inspirat. O sigui, no he estat inspirat. I això per un músic és el pitjor, perquè és com tenir molt de temps lliure, però no estar en situació de pensar en coses noves. O sigui, tens temps, però no pots aprofitar-ho. És com tenir tabac i no tenir paper per liar-ho. Molt bé, bon exemple. Sí, i el millor...
I és estrany, no? Perquè hi ha molts músics que aquests dies estan a casa i sembla que els hi vingui la inspiració. Tu què necessites tu per inspirar-te? La teva gent o... Com t'inspires? Necessito experiències. Experiències, vaja, a casa, poca cosa, no? Puc escriure una cançó de... Sí, ayer mi perra se me ve el comedor y tuve que fregarlo. Però això no enganxa la gent. Yeah. Jo vull, no sé, sortir, estar amb els meus col·legues, estar amb, no sé, relacions humanes. Això és el que m'inspira. I si no tinc, doncs... Yeah. Bueno, pots escriure sobre altres coses, també. Un disc confinats, també et sortiria alguna cosa. Pensa que en anglès hi ha gent que no ho entén. I potser t'estaries explicant una xorrada i allà, si cola, tu, igual quedaria bé tot. És fastigós. I el millor d'aquest confinament, què puc dir que és el millor d'aquest confinament? Res. Res de bo. Res. No sé, hi ha gent que diu que sí, me conozco a mi mismo, però no. Una pregunta endavant. Sí, preguntant-me algo. La vida de tu perro. La hater diu la vida de tu perro, que potser seria interessant, no? Sí, es bien maja cuando la conoces. Al principio te ladra un poco, pero luego en plan te huele y dice, ay, coño, este huele bien. ¿Cómo es majo. Leia, un momento, la porto, un momento. Sisplau, sisplau. Leia! Farem frisosos l'arribada d'aquesta gossa. Veurem el Lluís, que s'acaba d'incorporar a la conversa, també. Estem en directe parlant amb els Kids from Mars, primer amb l'Òscar, després parlant amb el Roger. Hola. És ultranegre i no es veu, però aquí està. Oh, que és mona. Té uns dos anys. S'assembla una mica a tu, no? Sembla? Sí, té el cabell igual que jo i és igual de lletja. Està bé. No, home, no. Canta bé, també, o no? Sí, canta millor que jo, com a mínim. Pot ser la nova incorporació a la banda, no? O què? Nou fitxatge o has precipitat, de moment? No, ja hi ha un gos al grup. Soc jo. Roger. No sé nada. Qui és més gos dels dos? En quant a vagància, jo. Tu. Sí, i no em fa vergonya. No fa vergonya, diu. Que és un fall i tothom té fallos. Jo sóc el més puto gos del grup. I em fa pena, però... Sí, aquesta música nova que estàs creant cada dia és per un possible EP que fareu o què? O te la vas fent per tu? Encara no podem dir res, però, bueno, podeu anar imaginant-vos coses, podeu, no sé... De fet, voleu escoltar una cosa que vaig fer l'altre dia? Sisplau. O que trobo que podries també cantar-nos alguna cosa en castellà. Qui és aquesta persona? Què? No, dic que alguna cosa que haguessis fet en castellà, que també m'agradaria escoltar com sonarà això, no? Vale, aquí teniu. Això es diu Meire, i no s'ho he ensenyat ni en Roger, crec. Ah, no, sí, en Roger ho ha vist, sí. Ah, vale. Ara què I ja està. Doncs està, escolta, està molt bé, no? T'agrada? Sí, escolta, quan escrius les cançons, com és que algunes et surten que dius, mira, aquesta quedaria més bé en anglès o aquesta quedaria més bé en castellà? Últimament estic forçant una mica la màquina, vull dir, és com que estic fent cançó que tinc idea, cançó en espanyol. Vull dir, cançó en anglès ja se'm fa fins i tot fàcil. O sigui, buah, això ha sonat molt fantasma, ho retiro. No, deixa'm. No et preocupis perquè s'ha tallat la connexió en aquell moment. Vull dir que... Millor. Anava a dir que en anglès és com que ja tenim i se'ns fa més o menys més fàcil, podem dir-ho. En canvi, en espanyol tenim menys i... És com que cançó que surt, cançó en espanyol. Ni me lo pienso. Ahí, ¿sabes? I en català? I en català? No. Per què? De moment no. Però... Estic frisós per sentir-te cantar en català, tu, Òscar. Mira, a mi ja em costa... Xupar, això. Perdó, és que ha posat una cosa. A mi ja em costa cantar en castellà.
Imagina cantar en català, és que no puc. En castellà et no costa, sé. Tu? Amb Una aquesta mica. bona dicció que tens. Sí? Jo? Ojalá. Però això, no sé, i de fet, això no sé si ho podem dir, però l'altre dia vam estar amb trucada provant de fer una cançó en català. I... Sí. És difícil, és molt difícil. Bueno, clar, és que ho he estat fent en anglès tot aquest temps, no? Suposo que també és acostumar-s'hi. Escolta, m'he fixat en una cosa, és aquest piercing que tens, quantes vegades te'l toques al llarg del dia? És molt incòmode. Això s'ha de ser clar. Sí, doncs sí. Aproximadament unes 53 vegades, no, mínim, menys. Mínim! Mínim, per allà va. No que pica! Que... No et venen mai ganes d'arrencar-te'l? Sí. A vegades que m'entra en el taxi i dic, hòstia, si tira així, m'encantaria. És que em venen ganes a mi i tot, de tant que te'l remenes, dic... A més, passaria una cosa molt guai. Em desangraria i vindria una ambulància i podria sortir al carrer. No és gaire bon moment que et vinguin ambulàncies. Eh? No sé si jo... No t'ho aconsello massa, això, eh? Ja. I crec que això no ve gaire el cas, però volia aprofitar que hi ha gent connectada a dir-ho. Sí. Trobo molt a faltar tocar. És potser el que més trobo a faltar, a part d'estar amb els amics. Teníem moltíssims bolos preparats per aquest any. I és que s'ha anat a la puta merda. Tot s'ha anat a la merda. I ara què passarà amb el món de la música? Com vosaltres, que sou una banda... Vull dir, clar, si les bandes grans ja ho estan patint tot això, les bandes així més noves, més recents i tot això, com creus que els afectarà? Com us afectarà això? Esperem que... És que... Esperem que neutral, no sé. Jo... No t'enganyaré, tinc una mica de por. No sé. És que teníem moltíssimes coses preparades per aquest any i... Caput. Sí. I només es queda... Sí. Sí, tenim una mica de fe amb els llançaments que tenim planejats, que encara segueixen en pie, més o menys. A veure si pot fer una mica endavant, perquè si no... No sé. I l'Òscar i tu, si heu de gravar cançons, ho podeu fer-ho separats? Teniu maneres de fer-ho o què? Sí. Ai, l'Òscar, sí. El Roger? Sí, no, sí, ets tu, vull dir que és com... No cal, no? Sí. Sí, podem fer-ho. Costa bastant, ja ho hem provat. Costa una mica i és en plan, és estar trucada i dir, hòstia, me passes esto como hace falta? I dice, sí, te lo paso. I dice, vale, quiero que cambies el BPM, quiero que hagas tal, pásamelo, porfa. I així contínuament i es grava amb Skype i... És una mica conyazo, però es fa i... Es pot. I és però clar, és el que dius, no? Trobes a faltar els concerts, perquè allà els que hem vingut a un concert de Kids from Mars veus que és on us ho passeu bé, no? De veritat, et veus a tu allà, tope allà, fent salts, fent les teves coses, els teus parlaments tan necessaris que fas, no? També en els concerts. Exacte. I no sé si ho saps, però teníem un concert de presentació de l'EP, el de I don't know what you feel, but I feel it too. Era a Baixador 10. A Barcelona, és el concert que més ganes tenia de fer a la meva vida i a la merda. Sí, sí. Me'n recordo aquest concert, me'n recordo. Va ser a partir d'aquell concert que es va començar a anul·lar tot. Vull dir que va ser el... Potser si hagués sigut una setmana abans, potser encara l'haguéssiu fet. Però sí, sí. Va ser a partir de llavors, de mitjans de febrer, març, no? Va ser, març, devia ser això. Sí, va ser el 15 de març. Es va començar a anul·lar tot. Molt bé. Hòstia. Escolta, digues. Que va ser fa justament un mes. Ho acabo de mirar. Un mes, justament. Sí. Joder. Diuen que potser no hi haurà concerts fins al 2021. Tu això, quan et diuen això, què penses? Has vist la pel·lícula del Joker? Has vist la pel·lícula del Joker? Sí. Ja, no, doncs no, que encara has de fer molta música, encara has de fer molta música. Jo seré el Joker. Quan això, si això passa, seré el Joker. No. Em vestiré de pallasso i aniré a matar la gent. No cal. La gent ja, per desgràcia, ja van morint prou. Escolta, parlem 5 minuts més i anem amb el Roger, perquè segur que també està frisós. Sí, està el directe, m'imagino. Portem 20 minuts ja xerrant tu i jo. Hòstia, sí, Roger. Va,
Bueno, tío, un plaer, tío. A veure si tornem a veure algun concert o algo, ¿vale? Sí, vés a deixar tot el bigotet una vegada més. Sí, que sí. Adéu, anda. Apa, adéu. Anda. Que et petin. Vinga. Doncs se'n va l'Òscar i ara entrarà el Roger. A veure si podem parlar una estona amb ell, també. Seguim en directe des de primera fila i aquesta entrevista també la podreu escoltar el proper dimarts. Per no dir res, a Mata de Pena Ràdio. Doncs vinga. A veure si podem saludar el Roger a les 8:08. A les 8 què tal, minuts, gent? Home, que a més s'acaba de dutxar, el Roger. Sí, m'acabo de dutxar, m'acabo de dutxar. Gent, dutxeu-vos cada dia. Cada dia es dutxa, a la nit. Et dutxes cada per dia? Per relaxar-te. Hombre, i tant. Hombre, i tant. Aquí no estem per no dutxar-nos cada dia, eh? Sí, no que la gent es despista molt, però... De quina però manera et relaxes? Molt bé. Sí. No, de la manera que penses no, no, segur que no. Intenta no moure molt la càmera perquè ens... No moc molt la càmera, tranquil, i ara acabo de deixar que tinc aquí un trípode amb auriculars que flipes. O sigui, els trípodes més cars diuen, hòstia, tenen enveja, inclús. Què tal, home, gent? Normal que tinguin enveja. Escolta, Roger, digues. Et veig amb un cabell cada vegada més com l'Òscar, eh? Em veus amb un cabell de que fa un mes que no me'l tallo i que me l'hauria d'haver tallat ja fa 2 setmanes, però bueno. El que hi ha, no es pot fer res més. No ets fan, aquesta cortina que tens? No, puc fer així, veig perfectament. És com que els mossos ja s'han acostumat. Però res. Escolta, et preguntaré el mateix una cosa igual que l'Òscar. Què tal estàs portant aquests dies a casa? Pues millor del que pensava, sincerament. Sí? Sí, o sigui, he trobat temps per fer coses útils, cosa que abans no tenia perquè... Realment al col·le, ¿vale? Perquè no ho sàpiga, jo estic fent primer de batxillerat tecnològic. Home. Tecnològic, que és un dels difícils, inclús. I res, que jo no vull estudiar res relacionat amb el meu batxillerat que estic fent. Vaig fer això perquè em semblava més fàcil que l'altre. I ara, per fi, he trobat temps, bueno, aquests temps, ja que estic a casa, estic aprofitant per fer coses de música a tope. Estem preparant moltes coses noves amb l'Òscar i així ja ho deixem tot fet. I tenim més coses vosaltres. Així que quan s'acabi tot això i podem anar a gravar, pues, sortiran moltes coses i moltes coses guais. I això, que ha anat bé en aquest sentit, però bueno, que ha sigut una putada perquè no puc sortir de festa. Ja. No podem anar a l'insti, tampoc. Però el tema de la festa diuen que trigaran a tornar, eh, les festes? Sí. Ets conscient, no? T'estàs mentalitzant o no? Sí. Jo crec que el dia que diguin que ja podem sortir, a la mínima des de la meva classe, ja, segur que muntaran una festa, ja t'ho dic jo. De fet, s'està parlant que ara la manera que es tindrà de fer festes són a casa de la gent, ja sigui fent botellons, també fent festes ja més així, cadascú a casa seva, no? Bueno, la cosa és que a casa d'algú sempre hi ha problemes. En plan, un dia vam fer una festa a casa d'un nen, que no sé si està al directe, no crec, però si està, pues, gràcies. I la cosa va anar bé, fins que al cap d'uns dies les seus pares es van enterar perquè els seus pares no estaven a casa. Llavors ja la cosa va anar cap a malament. Va fer així, va bé. Però res, gent, no feu festa de casa d'amics vostres quan els seus pares no hi són. Sempre acaba malament, però, sempre s'acaba enterant. Sense alcohol, perquè recordem que sou menors, vosaltres. Exacte. No hi havia alcohol a la festa. Érem sucs de pinya. Sucs de pinya i pizzas. I pizzas. Cacaulat, clar. Típic. Fantes. Que prenen els nois de 16 a 17 anys, és el que es pren. Exacte. Sí. I res, doncs això. M'ha dit l'Òscar que ara està preparant molta música també en castellà. Aquest canvi, què? Com ho veus tu? Aquest canvi, què? Com ho veig jo? Doncs pues la veritat és que molt bé. A mi m'agradaria haver fet música en castellà abans, perquè crec que la gent, en plan, les lletres, entrarà més en les lletres i sentirà més identificat. I així la gent als concerts pot cantar les cançons. Cantar les cançons, que mola molt, gent, feu-ho. Sempre que anem a un concert, canteu les cançons dels grups que anem a veure, que fa molta il·lusió. I res, doncs, que, no sé, les cançons, tenim algunes cançons, de veritat, en castellà, que molen moltíssim, que no les hem ensenyat totes senceres. La gent que veu els nostres directes sap quines són, perquè les hem anat ensenyant, però hi ha una col·laboració i una cançó en castellà que molen molt, que no les podem treure per això, perquè ja l'hauríem d'haver tret ja la primera i no podem treure pel confinament. Així que realment sí que és una mica una mala jugada, tot això. Home, les podeu treure igualment, eh? Encara que estiguem confinats. Vull dir que perquè no podem anar a l'estudi. No podem anar a l'estudi i no podem gravar. Llavors, la col·laboració necessitem que vinguin a gravar també, perquè un dels participants no té un micro bo a casa seva,
I llavors, si no, s'escolta bastant malament i pues, no es plan tampoc. Molt bé. Doncs, escolta, dius que la gent les podrà cantar perquè estaran en castellà, però jo crec que en anglès també les canten, no? Hi ha molta gent que veu sí, que sí, les concerts sí, sí. Ja les canta, també. Sí, sí, eh? També les canten, també les canten. Escolta, Roger, el bigoti que se't va deixar l'Òscar, tens alguna sí? opinió al respecte? No, ja s'ha tallat, no? Jo també portava, l'únic que m'ha fet faltar fa dies. Se l'ha tret pel... Se l'ha tret pel directe que havíem de fer. Però què et va semblar bueno, quan vas sí, veure allò? Bé. Eh? Què em va semblar? A mi, no sé... mentre estigui feliç ell, mentre estigui content, a mi em sembla bé. No, no, sigues sincer. Som com una parella, saps? En plan, no em vull ficar en plan... No vull que estigui content ja, i ja està. Mentre estigui feliç ell. Ella estava content amb... Podem dir que és un bigoti hitlerià o no? No, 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 no mai, mai. No, no, no. Ningú mai. Ha dit això, no, no. Ningú ha dit això i, de fet, aquesta frase es borrarà del directe, inclús. El directe, això, ho ha eliminat, ho ha eliminat. Ja està, s'ha quedat a la ira. Hi haurà connexió. Aquest moment no hi haurà connexió. Has pensat què serà el primer que faràs quan surtis? Sortir de festa, efectivament. Sortir de festa? Sortir de festa, sí, i de nit, i molta estona. Realment, crec que, malauradament, el primer que faré serà anar a fer un examen o alguna cosa així. Ens estan amenaçant en que quan puguem sortir anirem al pati a fer un examen, però espero que no però passi, que no que, sincerament. Que no han dit que han aprovat a tothom, que ja ha aprovat gent. Bueno, jo he enviat un missatge al director i a mi no m'ha dit res. A mi no m'ha dit, fins que no m'ha dit, has aprovat primer de batxillerat, jo no paro de fer les coses, en plan, perquè hi ha molts de profes als quals si no fas les coses t'agafen mania i llavors te baixen molt la nota, perquè teòricament no es pot baixar la nota per actitud, però te la baixa. Sempre. O sigui, encara que us diguin no hi ha actitud, sempre hi ha actitud. O sigui, que us veu un profe millor. Sí. I res. La veritat és que ho he pres això aquest any i, mira, jo sóc antipilotes, eh? Però intento ser desapercebut a la classe per no ser ni el que li cau bé el profe ni el que no li cau bé i ja està. T'estalvies problemes, gent. Consell d'aquí. I res, ja està. Espero que no siguin a fer un examen i espero que sigui sortir de festa. Se't veu molt discret a tu, Roger, vull dir, tu no se't veu un follonero. No, no. No veig més collonero l'Òscar, jo, eh? Sí, sí, probablement. No sé, no vaig a la mateixa classe que ell. Us agradaria haver anat a classe junts o què? No, a mi m'hauria agradat, sincerament. De fet, aquest any està pensant que potser això, aquest batxillerat no era el meu, que potser hagués anat millor a fer l'artística amb l'Òscar, però bueno, ja ara ja hem passat primer batxillerat i ja queda només un any. Ara ja només queda un any, ja, també, i vés a saber com serà, no? Perquè si seguim confinats, potser també us el deixen també passar. No, sí, però si podem anar allà, perfecte, anirem a la universitat més preparats. Sí, sí. Més això, la gent que estudia i que s'ho prepara molt, suposo que això li fa una mica de ràbia, no? Haver-s'ho preparat molt tot, estudiar molt, i després tothom aprovi, i en canvi els que no estudien tant, doncs, fantàstic, no? Que hi hagi sempre confinament, deuen pensar. Bueno, realment la nota crec que te la posen els profes, en plan, rotllo, els profes que t'han tingut te posen la nota d'assignatura. Llavors, encara que hagis tret un 5, no te posaran, en plan, encara que hagis tret un 8, no te posaran un 5, te posaran un 8. Ja, llavors, les notes és igual. És com si fessin la mitja dels dos trimestres. L'únic que, això és anècdota, vale? Perquè hem fet la segona avaluació nosaltres i ens van donar les notes i el tio de català, hi ha un nen de la meva classe que va deixar el batxillerat, val? I el professor de català... Sí? Li va posar nota de l'examen al qual no es va presentar i li va posar un 7 a l'examen que no va fer i li va posar un aprovat a l'assignatura. I res. I ens va fer molta gràcia. I a tots ens va baixar la nota, però bueno, és igual. Coses que passen i ara estem parlant amb el director i tal. Digues. M'agrada molt que quan m'has d'explicar alguna anècdota d'algú de la teva classe em dius un nen. Com que sou kids from Mars, no? Seguim amb la línia de... No, jo sempre dic això. Fins quan s'és un nen? El meu pare també m'ho ha dit, sempre em refereixo a una noia, dic una nena, de la meva edat, però no, realment és una noia, perquè ja som grans, però res, estic acostumat a dir nens, nenes, i s'ha quedat així, però no. Ja, vale. Per això sou Kids from Mars, encara? Som Kids from Mars, som Kids from Mars. Sí, Kids from Mars, serem fins que ens jubilem. Quan... No, en realitat, a partir dels 25 hauríem de plantejar canviar-nos de nom, si encara no, estem. No. No? No és necessari? No. Sí, bueno. Men's for Mars no seria... No, és que no enganxa, eh? No... Teens no from enganxa, Mars no tampoc. Enganxa. No ho veig. No ho veig, tio. No. Deixem-ho que ja està bé així.
A veure, li he preguntat també a l'Òscar què fa en el seu dia a dia. També vull saber tu què fas amb la teva vida aquests dies. Doncs pues mira, veus aquesta habitació, la bateria darrere, l'estudi aquí, doncs sí. Pues no em moc d'aquí tot el dia. Me'n vaig a dormir a les 3, a les 4 del matí, me desperto a la 1, a les 2 i estic aquí tot el dia. I faig els deures, bueno, alguns. Alguns que són obligatòries, sí. I després estic aquí fent coses que, mira, en plan, tinc aquests programes, vale? Aquí és el meu escriptori, tinc aquests programes, aquests 4 d'aquí, que has d'aprendre a fer servir. I ja està, és el meu repte aquest confinament. I ja està, poc més, no faig res més. Això és el que fas. No té res a veure amb l'Òscar, no? Que ens ha dit que s'aixecava a les 9 del matí. Sí, no, no. Vull dir, no tenia res a veure. Mira, avui m'he aixecat a les 2. Que de fet m'ha tocat la meva gana per despertar-me per anar a dinar, sí, a les 2. Mare meva. Bueno, jo no puc dir gran cosa, que m'he aixecat a 2:45 avui. Però vull dir que, generalment... no pot dir gaire. Però és que aquests dies costa dormir, també. Jo, no sé, soc més de la nit. Jo dormo tope de bé, eh? A mi no m'ha afectat res de tot això. L'únic que jo, per mi, treballo millor de nit i després, com que els meus amics també es queden més tard despert, doncs, mira... Em quedo i després ja hagi com mig girat l'horari, tampoc tant, però bueno. Ai, se t'anen la llum a casa teva, no? El Mac, que s'ha apagat la pantalla. Ah, vale, perfecte. S'ha apagat la pantalla. Ah, sí. Vale. Escolta, t'anava a preguntar també si aquests dies que has estat confinat has descobert algun grup de música o has descobert algun artista que potser abans no coneixies i que ara segueixes. Sí. De Kid Laroi. Qui és un noi de la meva edat, un tio de la meva edat, australià, que viu als Estats Units. Un tio de la meva edat que viu als Estats Units, que és australià, que de veritat, sí. Déu de Déu, superbo, un crack, i que triomfarà, que ho flipes i ja està. Bueno, no sé, però quin estil fa? Explica'ns una mica què fa. Trap. Trapa, americana. Si vols, inclús et passa una cançó. És el que voleu fer ara vosaltres o no? No. No? No té per què. Encara que si escoltes molt una cosa, sempre t'influències amb ell, eh? Però, en plan, si escoltes molt una cosa, un tipus de música, sempre, quan fas una cançó, estàs més com de cara a fer el mateix que fa aquell artista. Que no és cosa dolenta, tampoc, però has d'intentar no copiar-lo molt. Ja. I musicalment parlant, voleu, tot i que fareu més temes en castellà i tal, voleu seguir amb la mateixa línia? Tens un internet que va fatal. No t'estic veient la teva puta cara, vull dir, no estic veient res. Està com pixelat, això. Que no tens fibra, o què? Em vaig amb datos. És que el meu wifi encara és pitjor. Es nota, maco, es nota. Vaja tela. El meu wifi encara és pitjor, tot, és pitjor. Veus gastar-ho tot amb coses il·legals, clar. Sí, clar. YouTube i coses aquestes. Coses il·legals. Compres il·legals, estem aquí fent criptomonedes inclús. És que, vull dir, és com això està com pixelat aquí, però no hi puc fer res, o sigui, m'ha dit que no m'amogui, que m'està mullant millor, que tinc més cobertura, potser, l'únic que està més fosc. Però que no tens wifi, que no tens wifi. Sí, però que va pitjor, fes-me cas que va pitjor. Mira, és que posarà en posa directe. Mare meva. No hi ha wifi. No hi ha wifi, però on estàs vivint? On estàs vivint? A la meva habitació. Estic vivint a un poble de 300 habitants que està entre Malgrat i Pineda, que es diu Santa Susana, i que no arriba molt bé ni tant. Sí, i tant. I aquí no arriba o què? Sí que arriba, té un fibra, però no sé, el meu wifi no va bé. Coses que passen. Ah, bueno. Aquesta habitació deu estar molt ben aïllada, no? No, realment no. Pobre de la meva mare, que escolta sempre. Els veïns no... No se't queixen els veïns, Roger? La meva veïna, que és una noia de la meva edat, que és de Barcelona, només ve l'estiu. Una nena. I els meus avis van al costat, així que no es queixen. No es queixen. Perdó, una nena de la teva edat. Parla amb propietat, sisplau. Sí. I ja està, no es queixen realment, perquè tampoc no estem enganxats totalment. Molt bé. A part de sortir de festa, hi ha alguna altra cosa que trobis molt a faltar de l'exterior? No. No? No.
Estàs bé a casa, tu ets un noi casolà, també. No, però si no puc sortir amb els meus amics, llavors yeah. A fora no hi puc fer res, saps? Bueno. En plan, trobo faltant a sopar pizza a fora, sincerament. La gent que em coneixi sap que sóc un noi que menja pizza moltes vegades, sí. De fet, masses inclús, i trobo faltant això, em trobo faltant a menjar pizza a fora. Però bueno, ja està. Però a part d'això... I kebabs també. Kebabs, yeah. Sobretot. És molt dur, no? Si algú vol fer alguna pregunta en el Roger... Va, gent, la hater, en Paula Jují. La hater, què diu la hater? No sé, la Paula Jují, va, fes una pregunta, feu una pregunta. Feu alguna pregunta, la gent que tenim per aquí connectada, que faci alguna pregunta. Clar que sí. Marta Sala, ja està, encara no? Feu una entrada. Fes alguna pregunta, sisplau. Clar, és que ara entra algú i em veu a mi i veu a sota que està com pixelat i no saben qui collons hi ha aquí connectat. Bueno... Bueno, a veure, ets un exagerat, segur que tampoc es deu veure tan malament. No, que no es veu malament. Que no es veu malament. Oye, yo aún no he hablado con Roger desde mi regreso. Roger, ¿cómo te llamas? Óscar. Roger, ¿cómo te llamas? Unas grandes preguntas. Hablé con Óscar en su día, pero no con Roger. Pues habla, dilo por aquí. ¿Qué quieres saber de mi Paula Jují? Quin Roger, ay, quin castellà tan bo que tens, Roger, m'agrada molt. Sí? Merci. No, crec que estic bastant dolent, però... Has estat 3 anys a Leganés. No sé si... No sé, sempre que parles no sé amb quin punt va amb ironia i amb quin no. Sí? És com que és raro, saps? És com que pot ser irònic, però potser ho diuen en sèrio. Sí. Llavors no sé, és com un dubte. Sí, molt bé. M'has comentat abans que aquests dies a casa et dutxes cada dia igualment, tu, no? Sí. Efectivament. Tu no et dutxes cada dia? I et vesteixes també cada dia, no? Em vesteixo cada dia, també. Sí, ho dic perquè hi ha molta gent... És graciós, l'Òscar. Perquè hi ha molta gent que per casa està amb el xàndal o amb el pijama o directament ni es dutxa ni van com uns porcs, no? No ho sé, però espero que la gent es dutxi. I si no, pobres famílies. Què tal la vestida del rei? Ja, això és veritat. Ara que dius famílies, home. Això d'estar tota l'estona amb la teva família, això d'estar tant amb la teva família, com ho portes, això? Hi ha bon rotllo? Hi ha hagut algun tipus de pique o què? No estic quasi amb la meva família, estic rotllo... Bueno. Vaig a dinar, vaig a dalt, vaig a sopar, vaig a dalt i ja està. És l'únic que es veig. Això és tot. Som molt solitari. Vaig molt a la meva habitació fent coses... En plan... No em relaciono molt amb la meva família, tampoc. La meva mare, que ara que estigui baix, en plan que estigui amb ella i tal. Perquè els meus pares viuen separats, val? I llavors ara estic amb la meva mare. I llavors, quan estic amb la meva mare, que tinc un germà petit també aquí, que vol que estigui amb ells, que jugui amb ells i tal, però... Va. Costa, em costa. Pues home, escolta, ara que et tenen per casa, deu pensar... Volem saber més coses del Roger, no? Ja ho saben tot, home. Saben ja. O sigui, tampoc no tinc... Sí. Tampoc saps moltes coses. Si li agrada alguna nena... Ui, això ja són temes més complicats de parlar amb els pares. Sí. Doncs mira, parlo amb la gent que ens està aquí parlant, ara que està escoltant aquí. Parlo amb la gent, no sé, jo ara mateix no parlo amb ningú, sincerament. En plan, estem en confinament i llavors no, tampoc em puc relacionar molt. En plan, perquè molt que parli amb la gent, no em puc relacionar molt. I ja està. Ja, però hi ha molta gent que està... que ara ha descobert això dels vídeos així de... això que estem fent tu i jo ara. Sí, dels lives. Que ho està fent. No sé si tu ho parles amb la teva crush o no. Poc. De fet, no sé si considerar-ho crush és molt... molt bueno. Va, la gent li agrada això. És molt de salseu, eh? La gent li agrada això. No, parlo. A veure, ja. podem donar detalls de la teva crush o no? És veritat, és l'Òscar. És l'Òscar, 100%. L'Òscar és el teu crush? Sí. I ell també és el teu crush? Ell també és el seu crush o no? Més li val, si no deixo el grup. També. Jo pensava que era mutu. A veure si algú vol fer alguna pregunta, si no anirem acabant aquest... És que ara has dit aquest tema i serà en plan rotllo. Ui, qui és el teu crush? No sé què, ja estarà tota la gent així preguntant. Sí, sí, sí. No, l'Òscar és per mi, no. Volia un tema final, allò que la gent, pam, es quedés aquí... Però l'Òscar no li has preguntat, quan jo estava. És veritat, bueno, li he preguntat altres coses. Vull dir, no m'agrada repetir-me, tampoc.
Va, està bé, està bé. Quan Res, la meva creu. escolteu, digues, va, una contesta noia això, va. de per aquí, a prop del Maresme, inclús. De per aquí al Maresme Maresme. Selva, Maresme Selva. Us I, deixo aquest llit. I quan he dit, t'he preguntat les coses que trobes a faltar, jo, o el primer que faries quan sortissis, jo pensava que em diries aniria amb la meva crush i l'abraçaria, o jo què sé. Sí, no, sí. Sortir de no. festa és el primer. La prioritat. Exacte, sortir de festa, passar-s'ho bé. Bé. Des d'aquí una abraçada en aquesta noia, igualment. Aquesta pobra noia que no és tant de les prioritats del Roger. A veure, a veure. És perquè aquí falta molta informació, vale? Però no és que visqui a prop de casa meva, tampoc. En plan, jo, ah, sota Sant Orsona, vaig a l'Insti, no? Vaig a l'Insti, malgrat, i llavors em mou per allà, no és que sigui d'allà, tampoc. Ja. Vale, així vale. Que... Per molt això bé, no... Home. No, perquè si no hauria estat tot el dia per allà i... Tal. Ja. Molt de pa. Sí. I ja està. Molt bé, doncs escolta, segueixes aquí tocant la bateria, com diem, això és... Tocant la bateria, menys, exactament. Tocant els ous també, dia però dia, menys. El teu dia a dia ve ser això, tocar la bateria, no? I relaxar-te a la dutxa. I quedem-nos amb això, ja està. Però, o sigui, hauria de ser algo obvi que la gent es dutxa cada dia. En plan, hauria de ser bàsic. Sí. Però a veure, és que si tu no veus a la teva família pràcticament, per què vols gastar aigua si no t'ha de veure ningú? Bueno, és per higiene personal, no sé. Personal. Sí, no, i tant, i tant. No. Jo t'he de confessar que ho faig un dia sí i un dia no. Vull dir, cada dia és que no cal, és que no cal. Avui sí, avui ho he fet, perquè he pensat, has de fer directe i et veurà sí, gent, no? Exacte. Però demà, per exemple, no toca. No, no, em toca cada dia, cada dia, cada dia. Tothom, cada dia. No sigueu uns otakus. Bueno. Doncs escolta, Roger, moltes gràcies per atendre'ns. Igualment, Marc. També a l'Òscar, i quan tot això passi, ja farem una de les nostres entrevistes apassionants, tots plegats. I tant. Hem de fer una entrevista i la pugem a YouTube, tio. Fem-la. Hem de fer una entrevista als tres. La farem sí, des sí. de Skype, que potser es veu més bé i potser fins i tot se't vale. veu més bé a tu, aquesta cara, que vale, no perfecte. Se't veu. Perfecte. Vale. No pots perdre res, la gent. A tope. Adéu. A tope. Adéu. Doncs donem per finalitzat aquesta bonica conversa que hem tingut amb l'Òscar i el Roger. Res, la podreu escoltar. Tia, vete a la mierda. Què passa aquí? Tia, vete a la mierda. Però què són aquests drames? Què són aquests drames? Africanos art coming jobs. Però què és aquests drames? Bueno, en fi, ho deixem aquí. Apa.